l'edifici Roger de Llúria del campus de la Ciutadella es troba la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials. Cada any s'hi matriculen més de 2.500 estudiants, dels quals més de 600 són de nou accés. Aquesta facultat imparteix 5 graus diferents: el d'Administració i Direcció d'Empreses, el d'International Business Economics, el de Ciències Empresarials Management, el d'Economia i el doble grau en Dret i ADE o Economia. Aquest últim grau s'imparteix conjuntament amb la Facultat de Dret, que es troba al mateix edifici. A diferència del rector, que s'encarrega de la universitat en conjunt, el degà exerceix la direcció i la gestió ordinària de la facultat a la qual pertany. La nostra missió és posar tots els recursos que tenim disponibles de la manera més eficient possible perquè us puguem oferir a tots els estudiants que vulguin vindre a aquesta casa la màxima qualitat de formació professional i acadèmica que podem donar. Per a dur a terme les seves funcions, el degà es rodeja d'un equip perquè l'ajudi en els 3 anys que dura el seu mandat. En el cas de la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials, l'equip deganal té 3 vicedeganats: el d'Afers Acadèmics, el d'Economia i el d'Estudiants. També té un coordinador de mobilitat, un cap d'estudis per a cada un dels graus que imparteix la facultat, un secretari acadèmic, la directora de l'USCUIT i el vocal de la Comissió de Reconeixement. El cap d'estudis del doble grau en Dret i ADE o Economia té el seu homòleg a la Facultat de Dret, ja que es tracta d'un grau coordinat entre dues facultats. Al degà li correspon representar el centre i els estudis i convocar i presidir la Junta de Centre i executar i presidir els seus acords. La Junta de Centre és l'òrgan col·legiat de govern del centre. Les conformen entre 20 i 30 membres i estan presidides pel degà, el representant de la facultat. Les funcions d'una Junta de Centre són, entre altres, elegir el degà, aprovar els objectius del centre en el marc estratègic de la universitat i aprovar la memòria anual d'activitats del centre. La Junta de Centre es reuneix una vegada per trimestre i els estudiants hi tenen representació. Com a experiència personal estic contenta, sobretot per també una mica veure com funcionen els òrgans que regeixen la universitat i en especial doncs, la Junta de Centre de la facultat, però estic descontenta en el sentit que trobo que tenim poc poder d'incisió i gran part de les queixes que jo he presentat, gran part de les propostes, trobo doncs, que no han tingut el suficient poder i no han arribat on havien d'arribar. La universitat s'organitza en facultats i departaments. Per exemple, doncs hi ha una facultat d'Economia i un departament d'Economia, una facultat d'Humanitats i un departament d'Humanitats, una facultat de Tecnologia i un departament de Tecnologia. La facultat és la institució docent on s'imparteixen els graus. El professorat que imparteix classes està assignat a un departament d'acord amb la seva especialitat, mentre la facultat s'encarrega de l'ensenyament, el departament de la investigació. Imaginem que contractem un nou professor. El nou professor el contracte li farà el departament, li dirà quan guanya, què ha de fer perquè d'aquí 6 anys li donem una plaça permanent, perquè abans no, o sigui, etc. I llavors li direm, en funció de les classes que hi ha disponibles a nivell de la facultat, en la llicenciatura necessitem algú que doni direcció financera 2, en funció d'això li proposarem a aquest professor, nosaltres des del departament, donar direcció financera 2. De tal forma que és una representació, és dir, la facultat és la demanda de serveis docents i el departament és l'oferta de serveis docents. Normalment, la major part del professorat surt del departament corresponent, és a dir, a la Facultat de Ciències Polítiques doncs va buscar professorat al Departament de Ciències Polítiques. Però a vegades també es necessita buscar algun professor en un altre departament. Tant la Facultat de Ciències Polítiques potser va buscar algun professor a la Facultat d'Humanitats per donar una assignatura puntual.
Per qualsevol consulta general que tingui un estudiant, aquest es pot adreçar al punt d'informació a l'estudiant, on li resoldran la pregunta o l'adreçaran al servei corresponent. Qualsevol tràmit que s'hagi de fer presencialment també haurà d'anar al PIE a entregar o recollir-lo. El PIE es troba al costat de la biblioteca de l'edifici Jaume I del campus de la Ciutadella. Els estudiants han d'adreçar-se als tutors quan tinguin dubtes, per exemple, de quan no els hi vagin bé les coses i no sàpiguen si cal deixar de fer una assignatura o no, no sàpiguen com enfocar la carrera. Això a vegades a primer pot passar. I llavors, més endavant, doncs, si tenen dubtes sobre quines optatives triar o sortides al món professional, són dubtes més aviat de caràcter personal d'alguna cosa que estigui afectant la carrera. Si són dubtes de quan m'he de matricular o procediments, per això és millor anar al PIE o a secretaria. És més quan hi hagi una inquietud personal que és millor que t'ho resolgui un professional. Cal dir que la Facultat d'Econòmiques i Empresarials de la Pompeu Fabra és clarament la primera d'Espanya, segons el rànquing, el U-rànquing ES, que ha fet la Fundació BBVA i l'IBIE, és la primera d'Espanya, de Catalunya, en els rànquings del món, és la novena d'Europa, segons el rànquing de Tilburg, i ocupa al món el lloc 38è, segons el rànquing QS. Cal dir que la nostra despesa per estudiant no arriba a 7.000 euros a l'any, comptant subvenció pública i matrícula. Amb això hem de competir al món i a Europa amb universitats que tenen una despesa per estudiant que és 2, 3, 4, 5, 6 vegades la nostra. Tema que mai es considera als rànquings. No obstant, encara que no hi ha ajustaments per eficiència, hem de dir que els indicadors d'efectivitat, afortunadament, estem quedant cada cop millor i aquesta és la tasca de la universitat. La història d'aquesta facultat està lligada a la Universitat Pompeu Fabra, ja que les primeres classes impartides de la UPF pertanyien a les llicenciatures de Ciències Empresarials, Economia i Dret.